Animo a tothom a mantenir el català, bàsicament perquè és la llengua del nostre país. En el meu cas, vaig aprendre fa 20 anys a la llengua pròpia, perquè si hagués anat a viure a França, hagués après francès. La meva llengua materna és el castellà. Vaig néixer a Uruguai, però tinc per costum, des que vaig arribar, parlar sempre en català. I quan veig un veí, da igual el barri que sigui, jo mantinc en català. Això de canviar-li la llengua a una persona perquè viu en un barri determinat o perquè intueixes per el color de la pell que pot ser una persona que ha nascut en un altre lloc, no és correcte. Hem de ser respectuosos i parlar en la llengua pròpia del país. Per això mantinc el català sempre que puc i estic molt feliç de poder expressar-me en aquesta llengua tant jo com els meus fills. El Sabadell de la gent, Esquerra Republicana Sabadell.